Aquest 2020 ha vingut marcat per la pandèmia de la Covid. Imatges com aquesta de la plaça de la Font de Santa Margalida plena de gent ha estat impossible reviure-la. Un any normal, en condicions normals, faria una setmana que Felanitx estaria de festa, que els seus carrers respirarien alegria i que avui divendres 28 d'agost se celebraria Sant Agustí com cada any, amb gent als carrers, bars i restaurants plens, nins de bauxa i música al carrer. Però no ha pogut ser. No s'ha celebrat gairebé res, ni anada en carro, ni una nit de l'art plena de música i exposicions al carrer, el tradicional i esperat pregó a la balconada de la Casa de Cultura tampoc s'ha pogut dur a terme, i la banda de música, entre molts altres actes que tots els felanitxers coneixeu, tampoc ha sortit a fer els diversos concerts previts per aquests dies. El missatge va arribar a la ciutadania. No es podien celebrar les festes així com tocaven. Però avui, dia de Sant Agustí, el Sant fa festa i els molts anys des de l'Ajuntament de Felanitx els vos volen fer arribar d'aquesta manera. Com a batlle de Felanitx, vos vull donar molts anys en bon dia de Sant Agustí. És un Sant Agustí molt diferent en el que hem viscut els altres anys. Enguany toca posar davant el coneixement i sermenten els altres. La situació no demana altra cosa. Hi haurà altres dies, altres anys, per riure, per passar-nos-ho bé i per fer bulla i més que bulla. Però ara enguany toca un Sant Agustí de coneixement, de respecte i sense deixar de passar-nos-ho bé. Molts anys a tots. Felanitxeres, felanitxers, amics d'altres contrades que mos acompanyàveu els altres anys en aquestes festes, avui és un Sant Agustí sense cap dubte atípic, descafeinat, per dir-ho de qualque manera. Però estic convençut que si tots fem feina en responsabilitat personal i responsabilitat col·lectiva, aconseguirem que enguany se recordi com aquell Sant Agustí del coronavirus. No vulguem que sigui el primer Sant Agustí del coronavirus. Cuidau-vos i sigueu feliços. Visqui Sant Agustí i visqui Felanitx. Avui que Sant Agustí és dia 28 d'agost, costa pensar que no podíem sortir a celebrar la festa com la celebràvem aquests darrers anys, però encara així vos vull donar molts anys en nom meu i en nom dels meus companys perquè aquest any, que és difícil, mos doni coratge i sobretot força, però sobretot responsabilitat perquè l'any que ve puguem celebrar les festes així com cal. Molts anys. Felanitxeres, felanitxers, un dia diferent, però no deixa de ser Sant Agustí. No permetíeu que res ni ningú mos llevi aquest esperit felanitxer que tenim de fer festa. D'una manera o l'altra, fageu ressorgir el vostre esperit felanitxer per desitjar-nos a tots molts anys, bones festes i que l'any que ve mos puguin trobar tots els que enguany no mos trobarem per les circumstàncies que mos ha tocat viure en salut. Per tant, visqui Felanitx, visqui Sant Agustí. En aquesta data tan assenyalada, són les festes populars de Felanitx, són les més populars, no són patronals com altres pobles, són unes festes que han triat els felanitxeris i felanitxeres dels nostres avantpassats. És una data especial, ha marcat el final de l'estiu de les nostres vides, anar a les verbenes per a després començar el curs, començar la feina. És una data que per tots és important. Enguany no seran igual, enguany no són igual, enguany ens toca ser responsables i intentar adaptar-nos a les circumstàncies, tot esperant que l'any que ve puguin ser millor. Vos desitjam des d'Unides Podem molta salut i que passeu un bon Sant Agustí. Com a regidora de Vots Felanitx, vull donar molt d'anys a tots els felanitxers. Sabem que la situació actual és molt complicada, que les festes de Sant Agustí surten de lo comú i que aquest any no els podran disfrutar com han disfrutat altres anys, però vull fer saber que tenim l'esperança de que el pròxim any les festes siguin com les de sempre i que tots puguin disfrutar de la companyia, del poble i dels ciutadans. Enguany sí que els haurem de fer més en família, però esperem que l'any que ve, si tots donant de la nostra part, puguin disfrutar unes bones festes com han fet fins ara. Un dels actes més esperats tant per joves com majors és la sortida del Coso i de les diferents penyes pels carrers de Felanitx. Enguany tampoc ha pogut ser. Haurem d'esperar l'any que ve per viure moments com aquest que veus a les imatges i que ens duen melanconia.
un 28 d'agost diferent, que espera recuperar d'aquí un any les seves tradicions, com passar de ball al pali a la sortida de l'ofici. La gent que representa el COSO, que formen el COSO, han deixat molt clar que el seny està per damunt les reivindicacions, per damunt els actes que potser puguen tenir, haver tingut moltes ganes de fer el dia de Sant Agustí, que els compartíem, bromes amb més encert, algunes que te picaven un poc més, però crec que els hem d'agrair haver demostrat i haver convidat a un col·lectiu que li agrada la festa, que li agrada la bulla i que és molt jove, en gran part, a tenir seny i a saber que quan toca, toca i quan no toca, no toca. Sens dubte serà una cosa bastant estranya, però jo crec que tot forma part d'aquest conjunt d'accions que he hagut de prendre, de decisions que he hagut de prendre i d'actuacions perquè no anàs més enllà el problema d'així com el tenim. Per tant, anem a fer els actes que puguem, en petit format, anem a veure ballar els cavallets, però no ens vulguem posar més descompte. Aquest any les circumstàncies no acompanyen i no podrem seguir la tradició ja tan instaurada aquí a Felanic, que és a dir que les autoritats passen per davall del pal i participen ja directament en la festa i fan festa en el mateix poble. Enguany no podrà ser, i la veritat que t'endús aquesta espineta clavada de no poder participar en un dia tan important per tots. Me sap molt de greu que enguany no he pogut ser un any en circumstàncies normals. És a dir, fa moltíssims anys ja que fa de nit té la resurrecció de la Quica, té espàlio, etc. Nosaltres, com a regidors del Partit Popular, hem de dir que ja des de fa un parell d'anys vàrem deixar i vàrem decidir ja no participar de la que és la festa de Vall Espàlio, sí que la resta de la festa sí, per un tema de qüestions que ja va deixar de ser molt, és a dir, molt poc festiu i molt reivindicatiu i, de més, part de regidors que m'ho van que van venir abans que jo en aquest consistori se van sentir bastant maltractats en un determinats anys. Per tant, quan la festa torni a ser una festa i que se deixin les connotacions polítiques que sempre n'hi ha, a veure, des de tota la vida n'hi ha hagudes, però amb un que puguin riure tots, que se puguin riure des de les dues parts, tornarem a participar d'espali i tornarem a fer el que s'hagi de fer. Que no se pugui celebrar la festa tradicional així com s'ha vengut celebrant és trist, no és agradable. Jo sempre he viscut la festa des de l'altra banda, no com a regidora. És una festa que a mi especialment m'agrada molt, vull dir, es nota molt el caràcter felanitxer en aquesta festa, i bé, però enguany és el que toca i bueno, haurem d'esperar amb una mica de sort a veure si l'any que ve se pot realitzar. És una tradició molt arraigada aquí en el municipi de Felanitx i és vera que és trist, no?, de canviar aquesta tradició que durant moltíssims anys s'ha mantingut, però és vera que ha estat una situació molt complicada i que ara mateix és nostàlgic veure que no podem mantenir aquesta tradició. Però bé, esperen que l'any que ve puguem passar tots i ho puguem disfrutar. Enguany, Sant Agustí ha estat atípic, diferent, en silenci. Esperen que d'aquí 365 dies els carrers de la vila s'omplin de gent, de festa, de bauxa, enseny i responsabilitat. Molt d'anys a tots els felanitxers i felanitxeres. Visca Sant Agustí i salut per tots.